Us volem convidar a visitar la nostra exposició que tenim aquí muntada en el Centre de Jardineria Nou Jardí, per tal que pugueu descobrir diferents materials, gespes, pedres, lloses, que pugueu incorporar en el vostre jardí. Aquí us poden donar moltes idees que pugueu realitzar després vosaltres a casa. Aquest any, com a novetat, hem instal·lat una bassa que permet tenir l'aigua en el nostre jardí. De tipus de basses n'hi ha molts. El que és important és poder calcular exactament el tipus de bomba de filtració que vagi bé per cada bassa. Llavors hi podrem posar-hi la planta aquàtica que més ens agradi, bé siguin nenúfars, joncs, etc. Veniu a visitar la nostra exposició i segur que hi descobrireu alguna cosa interessant.